Departaments de Justícia i Salut prepararan mesures de prevenció dels suïcidis a les presons després de la mort d'un intern dijous al centre penitenciari de Lledoners. És el tercer en aquest mes i el desè que fa aquest any. A la reunió d'urgència d'aquest matí s'han emplaçat a definir en les properes 2 setmanes mesures concretes. Ferran Cuixart. Enguany la xifra ja és superior a la de l'any passat. En la reunió s'ha acordat millorar la connectivitat de la informació, avaluar els factors preventius i també establir un període de seguiment per les persones que es trobin dins del protocol. Des del CSIF, Alberto Gómez assegura que aquesta prevenció ha de ser transversal, amb més atenció psicològica. Que ha de ser molt més transversal a aquestes eines preventives que són superimportants, però el psicòleg o la psicòloga fa la visita al mòdul, veu durant X minuts, X vegades a la setmana o al mes, i després el funcionari, que és el que pot també alertar d'aquesta conducta. I això es diu insuficient i remarca també que els suïcidis són un indicador més de la falta d'eines que pateixen els centres penitenciaris. A tot això, el govern engega un pla de resposta urgent contra la sequera per